Ja està. Està gravant ja? Sí. Natalia, que hace el mes. No l'ha tret, no ha pagat. Pues pots quedar-te aquí. I no m'ha tocat. Quan acabi el partit, sí, jo la pare ja gravada, eh? No, Laura, ¿dónde vas a grabar? Sí, del récord. I vostè la setmana que ve la següent partit a gravar? Això per aquí
sorry sin la cámara.